Era el dia de la inauguració d'aquestes instal·lacions. Can Xicola era la resposta a un problema evident d'espai que tenia tant el museu com l'Ajuntament. Can Xicola és una nau de l'Ajuntament que té diferents usos. En aquest cas, aquesta banda d'aquí és magatzem del Museu Arxiu Tomàs Balvei. Aquesta és una zona comuna, compartida, bàsicament per material que entra i surt. I aquesta banda d'aquí és la banda destinada a l'Arxiu Municipal de l'Ajuntament de Cardedeu. Jo sóc l'arxiu municipal, si vols t'explicaré una mica què és el que hi ha aquí dintre. L'arxiu municipal no és altra cosa que la documentació que ha generat l'Ajuntament al llarg de la seva història. A diferència d'altres ajuntaments, Cardedeu té el cas que al segle passat, a la tercera carlinada, les tropes carlines van entrar a Cardedeu, van cremar l'Ajuntament tot el que hi havia dintre. Per tant, la documentació municipal en el seu gruix és a partir d'aquest moment cap aquí, no com altres poblacions que tenen documentació del fons de l'arxiu que arriba al segle XV o al segle XVI. Si voleu passar. A la part de l'arxiu municipal de Cardedeu són tres espais. Aquest espai de moment està lliure perquè s'ha d'instal·lar aquí unes prestatgeries metàl·liques compactes que estan pendents que ens portin, que estan en un edifici que s'ha de desmuntar. I de moment s'utilitza de zona d'espera, de documentació que entra aquí dintre i està pendent de classificar. Això és part dels compactes que ja s'han instal·lat amb la documentació municipal, que comença el 1870 amb documentació de 1850 i una mica anterior i tot, que està ja classificada, ordenada i tractada. En aquest sentit, aquesta documentació està inventariada i catalogada. O sigui, aquí se sap què és el que hi ha a cada caixa, com aquell qui document a document, que és la feina que es fa a l'arxiu. Aquí el mateix. Encara que sembli que hi ha molt d'espai lliure, penseu que això de mica en mica és anar posant més prestatgeries i tenir un marge de creixement que pugui durar ben bé 20 anys. 20 anys o més, tenint en compte que segurament el tema del paper no es farà servir gaires anys més. Això és documentació pendent de classificar. De la mateixa manera que aquí tenim documentació pendent de classificar, però que està ben ordenada, o sigui, és documentació que ha vingut de les oficines municipals i s'ha de tractar. No com aquella que és una mica calaix de sastre, sinó aquesta classificada. A part, aquí tenim formats especials. Material fotogràfic delicat, que està amb una nevera, parlant en plata. Material informàtic, plànols i documentació que està prevista d'avaluar. Per entendre's, l'Ajuntament genera moltíssima paperassa que és reiterativa i repetitiva. I per tant, aquestes primeres caixes d'aquí és documentació que està pendent de ser destruïda. La documentació municipal, la que no s'ha de conservar, es destrueix de manera controlada i certificada, perquè ningú pugui fer-ne un mal ús. En Joan fa 4 anys que és l'arxiver de l'Ajuntament, o com a ell li agrada anomenar-se, gestor de la informació. Trenca amb l'estereotip de l'arxiver tancat en una sala observant pergamins. Ell creu que el futur són els arxius electrònics. La feina de l'arxiver no acaba quan acabi el paper, sinó quan hi hagi la informació electrònica també s'haurà de procedir a un procediment que està actiu en el servidor, un procediment que s'ha tancat, que només es pot consultar, no es pot modificar. La clau de l'arxiver acabarà sent, això, aquesta documentació es pot destruir, aquesta informació electrònica es pot conservar, aquesta es pot consultar. L'arxiu està obert a tothom que el vulgui consultar. Les úniques limitacions són el secret professional i les dades personals recents. El de Cardedeu no és un gran arxiu històric. Els carlins ja es van encarregar al seu temps que fos així. Però entre aquestes caixes hi ha milers d'històries, milers d'anècdotes de gent de Cardedeu que qualsevol de nosaltres pot descobrir.